és un projecte, eh, la Valem Jovens, eh, molt participat. Ha participat tota l'administració, pràcticament la totalitat dels agents socials. A més a més, eh, ens queda pues, doncs, este últim o darrer pas, que és que cada grup parlamentari faça les seues aportacions per a un projecte que pensem que és un projecte, eh, diria jo, d'estat, eh, perquè marca una de les necessitats o prioritats que tenim en el nostre territori, com és eh, l'ocupació i bàsicament l'ocupació eh, jove. Sabem que estem per damunt del 44% de gent aturada jove i aleshores aquest projecte va tenir possibilitats de poder arribar a 80.000 80 eh, joves. A més a més, amb itineraris singularitzats, personalitzats, i per a tots els nivells, no? és a dir, tant per a ninis com per a gent que té uns estudis mitjans i fins i tot també importants per a gent amb estudis i gent que està fora, perquè el que pretenem és que eh, la gent que se n'ha tingut que anar pues, puga tornar i puguem donar-los possibilitats des del nostre territori. Aleshores, eh, ara el que anem a fer és presentar eh, per a que puguen aportar els grups parlamentaris les seues eh, opinions i enriquir-lo no? i tenir en compte que és un projecte de la Societat Valenciana i no única i exclusivament dels partits que estem eh, gestionant el nostre territori.